estàveu esperant. Ha arribat el moment de parlar de macroeconomia. Avui a la competència el nostre expert en qüestions econòmiques. El seu currículum és impressionant. És professor d'Economia i Filosofia a Harvard. Ell és també Premi Adam Smith 2004, és membre de la British Academy, vicepresident honorari de The Royal Economic Society des del 2001 i doctor honoris causa per la Universitat de Siracusa. Professor Genís Perpinyà, bon dia. Hola! Hola. Hola! Vostè és Genís Perpinyà? Sí, bueno, vostè em pot dir Perpinyà. No me l'esperava, així. Hola. Bon dia. Hola. Professor Genís Perpinyà. Quan trigarà Espanya a sortir de la crisi? Aquesta és la pregunta que s'està formulant tothom. Exacte, no? A veure, jo he fet uns càlculs, no sortirà mai. Com que no sortirà mai? Mai, never. Espanya no sortirà mai de la crisi. El recomano al meu llibre, que vaig treure fa uns anys, que es diu Espanya, la crisi infinita, des dels Reis Catòlics a la fallida del totxo. Hosti, Déu-n'hi-do, sí que comprèn un període històric bastant llarg. Tot, des del principi fins ara. El totxo, que és la meva teoria és que és el declivi, declivi, perdó. El declivi. Apocalipsi now, Però, perdoni, per què surt tan tard? Bueno, perquè m'agrada la nit, els cubates, bars d'ambient. A Harvard hi ha molta moguda, no m'ha entès. Dic que per què sembla que Espanya surt tan tard de la crisi? És que no es pot sortir d'un lloc on et diuen que no has entrat. Aleshores, com finalment et diuen que has entrat i vols sortir, fas el gest de sortir més tard del que el faria la gent que ha entrat abans que tu i que sap des del principi que són a dins. Sembla una tonteria, però és una cosa que explico jo a les classes de Harvard. És una teoria inspirada en la caverna. La caverna de Plató? No, dels Beatles, de Cavern. La caverna dels Beatles. Vostè s'inspira a la caverna dels Beatles. Bé, ara fa un any ja de la fallida del banc Lehman Brothers. De què? Lehman Brothers, que va portar l'economia mundial a l'abisme. Sí. Un any després, com estem? Vostè com a analista econòmic. Mira, com a analista, un any després, segons els meus papers del Harvard, Wall Street no ha pres la lliçó, no? Aquest seria el primer titular, no? Sí, Wall Street no ha pres la lliçó. Wall Street no ha pres la lliçó. Això ho podria dir un tertulià qualsevol. Bueno, és que sóc jo, el tertulià qualsevol. I alguna cosa més? Sí, ojo amb Obama. Només donaré 3 pistes. Ojo amb Obama. Sí, Biblioteca Dallas, pum. Com? Kennedy. Potser dono 4 pistes. Ojo amb Obama, que està entrant uns temes que, bueno, que igual està tocant uns temes que no interessa, no? Vostè ara se'n va de l'economia per parlar d'alta política. Home, escolti, és que ahir l'Obama va anar a Wall Street a picar els dies costons a la gent d'economia. Sí. Què passa amb els Estats Units? Els Estats Units s'ha quedat amb el General Motors, s'ha quedat amb Citibank, estan acumulant molta cosa. Això és intervencionisme. Tu no pots fer intervencionisme ara m'agrada. M'entén? Això és un programa d'humor, vull dir que si ens ha de parlar seriosament no m'interessa res del que ens està explicant. És que m'ha preguntat, no? Sí, ja, però escolti, això està fora de guió. De cop i volta vostè era de Harvard, no tenia ni punyetera idea de res i m'està fotent ara un rotllo patatero. Al final... És que m'ha preguntat què té a veure l'Obama amb l'economia. Jo estic dient que molt. Citibank, per exemple... Sí, tant ell com l'economia està negra, tot molt negre. Exacte, molt negre. Molt gràcies i bon dia. Doncs aquest era el resum. Si vol humiliar-me, doncs m'humilia. Pues ja l'he humiliat.